i avui parlem i us volem presentar la segona edició de la cursa solidària pel treball digne de l'UGT. Eh, la primera edició jo diria, bé, bé que va funcionar prou bé, que vas participar, eh? és a dir, que això vol dir que aquest any has de tornar a participar, aquí ja directament ja, ja ho trec, és a dir, jo també ho faré, junt amb tu, no sé si al mateix ritme o no, és a dir, però, però ho farem, I, i penso la veritat que, que, que es consolidi, és a dir, sempre és més important la segona edició que la primera de les coses, perquè arrencar moltes vegades, engegar projectes, eh, no és el més difícil, però continuar-lo sí que és més complicat. A més, aquest any eh, dedicarà doncs, eh, a la inscripció, crec que és importantíssima una dada, una dada jo no sé si n'hi ha gaires curses més, crec que no, en tot el territori, no parlo només de Catalunya, parlo, parlo també de l'estat espanyol, que dediquin íntegrament tot el que es recapti doncs, a la tasca i aquesta, a una causa solidària. Tot el que es recapti eh, es destinarà, en aquest cas, doncs, a la lluita d'Arnau. Què és la lluita d'Arnau? És la lluita per ajudar a, a aquelles persones, a aquells nens, doncs, que potser només néixer i sense haver fet res dolent a la vida, és a dir, doncs, es troben amb un gran problema doncs, que és patir doncs, càncer infantil o encara més complicat una malaltia d'aquestes rares com l'Arnau va patir, que era l'histiocitosis. El que fem és doncs, això, organitzar actes benèfics, organitzar béns perquè es puguin recollir diners que s'ingressen íntegrament a Sant Joan de Déu en directes a la compta de l'hospital i el que fan és financiar una línia d'investigació que va començar el 2014, al febrer, i que necessitem 40.000 euros cada any perquè es pugui finançar com a mínim tres anys per poder començar a provar els tractaments i veure com funcionen, però quan tinguin més temps, més diners tinguin, els, els investigadors millors resultats podran donar, no? És aquesta ara mateix, és aquest el nostre objectiu, que la línia d'investigació perduri en el temps i que puguem tenir diners per seguir finançant-la i ho fem doncs, nosaltres des de la lluita d'Arnau i altres pares que també van organitzant actes benèfics perquè es recollin diners. Per mi la veritat és que és un plaer eh, doncs, eh, aquest any poder ja dedicar-lo més concretament a una... l'any passat va ser la Cruz Roja, que va estar molt bé, però jo crec que quan parlem de coses eh, des del punt de vista quantitatiu humils, doncs, té molt més sentit anar a buscar Eh, associacions, enfermedats, tipus de eh, qüestions que afectin a poques persones perquè tenen menys recursos i perquè és molt més difícil que es puguin obrir una finestra i a la mesura que nosaltres no només eh, és la recaptació sinó és la finestra que obrim, doncs eh, jo crec que eh, té molt de sentit poder, poder fer lo Per tant, Irene per mi és un plaer i l'estar avui amb una lluitadora, com tu, com el teu marit, com tanta gent que arreu del país està, està lluitant. I només dir que ara el que fa falta és omplir els carrers de parets de runners, d'esportistes, i que no fa falta ser un corredor. No fa falta ser un corredor. És a dir, aquesta, l'Òscar ho explicaria millor, aquesta edició de la cursa del treball digne evoluciona i millora. I això vol dir que aquells que a 10 quilòmetres els quedava llarg pudan fer la de 5. Sí. I poden fer la de 5 de qualsevol manera. Jo jo els aconsejo que de genolls no, és a dir, però caminant sí, però caminant sí. Llavors vol dir que tenim la cursa de 10 i tenim eh la cursa de 5. La cursa de 10 sortirem a les 10 del matí i 5 minutets més tard, és a dir, els de la cursa de els de la cursa de 5. La veritat és que és un recorregut urbà que és adaptat a totes les capacitats físiques i que allà ja el més important no és el resultat. I, i per tant doncs, es tracta de fer una, una festa de reivindicació, de lluita i de suport, i de suport a la lluita de l'Arnau.